A continuació parlem sobre la gallina empordanesa i ho fem amb la presidenta de l'Associació de la Gallina Empordanesa, May Pastor. Bona tarda, May, moltes gràcies. Hola, bona tarda. Doncs bé, com estem fent amb tots els productors, totes les associacions, fem primer una mica de context, no? Parlem d'aquesta raça autòctona, la gallina empordanesa. Quan fa que és considerada raça autòctona? On es remunta la seva història? Bé, la seva història remunta en l'any 20, ja el professor Roser Vila la va citar amb uns llibres que ella l'anomena, no? I aleshores, a partir d'aquest any, ja es va començar a trobar aquesta gallina. El que passa és que després va estar un temps que va desaparèixer, després va tornar a aparèixer em sembla que era en l'any 33, i el professor va muntar una granja a Caldes de Montbui, en la qual reproduïa aquesta gallina. Però després va venir la Guerra Civil, no? I aquesta gallina, degut a les penúries que hi havia i la gana, va desaparèixer una altra vegada. Aleshores, no va ser fins després, a l'any 80 o així, que es va tornar a començar a buscar els orígens d'aquesta gallina, es va pujar a l'Empordà, es van començar a recollir ous d'encara pageses que tenien allà ous, i va haver-hi un veterinari, que l'Antoni Jordà, va començar a fer una recerca i per mitjançar de la Diputació de Tarragona i la Generalitat a Mas Bové a Reus, es va començar a tornar a criar aquesta gallina, no? Aleshores, hi havia diversos productors que van donar ous a aquest senyor, no? Va començar a reproduir-los i d'allà li van sortir un munt de varietats de gallines. Unes tenien uns colors, els altres, i ell va netejar la raça, o sigui, va separar-los per varietats, no? O sigui, eren gallines empordaneses, però que hi havia diverses tonalitats, no? Aleshores, en un principi es van seleccionar 4 varietats, no? Que són les que sempre s'han tingut, i després, ara actualment ja tenim 7 varietats perquè s'han anat fixant els colors. Després, més tard, va entrar el doctor Amadeu Francesc, va continuar seleccionant la raça i així successivament fins ara que estem... Ara ja tenim totes les varietats fixades, suposant que no sortirà cap més varietat, i en tenim 7. D'acord. I quin és l'estat de la raça, diguéssim? Ja està instaurada? Hi ha exemplars per mantenir l'espècie? Sí, hi ha bastant d'exemplars. Tenim ara un llibre en marxa, un llibre genealògic. És un llibre oficial, no? Que estem protegits, per la Generalitat, i tenim l'associació té 35 socis actius que es dediquen a criar la raça aquesta i intentar no barrejar-la amb altres races, no? Que això és el principal, o sigui, la raça que no es creui en altres races, perquè això és el problema que sempre ha hagut, no? Que a pagès tota la gent ha tingut gallines variades, no? Tenen una quica, tenen una penedesenca, llavors un gall munta l'altre i això és el problema que hi ha, no? Que la raça llavors es desvirtua, no? Surten colors que no tenen que ser, perquè el maco és que els colors siguin sempre els que s'han marcat amb el patró que es diu. Cada varietat té un patró, té que tenir un tipus de pluma, o sigui, totes tenen la característica principal que és que tenen un clavell, que són les races catalanes, tenen un clavell al darrere, l'empordanesa té la pota groga, per exemple, la del Prat té la pota blava, la penedesenca també, però vull dir, l'empordanesa té que tenir la pota groga, té que tenir una cresta que se li tombi cap a la dreta normalment. Vull dir que serien aquestes les característiques bàsiques, serien aquestes, per diferenciar quina és una gallina empordanesa? El patró és aquest, o sigui que la pota té que ser groga, l'orelleta, que tenen una orelleta, té que ser vermella, i la cresta a les femelles se'ls hi tomba, als mascles no.
Els mascles la tenen recta sempre. És un defecte que se'ls hi tombi als mascles. Però les femelles la tenen que tenir tombada. A la que tenen un any ja se'ls hi comença a tombar. Quan són jovenetes, no. D'acord, i pel que fa a la producció, es produeix per carn, per ous, No. per tot? L'associació no produeix mai per carn. O sigui, aquesta raça te la pots menjar, evidentment, però nosaltres intentem que la producció sigui només per ampliar el nucli zoològic que hi ha d'aquesta gallina, o sigui, per ampliar el cens, no? Quan més gallines, menys perill que hi ha de que desapareixi la raça una altra vegada. Aleshores, sempre hi ha aquella gallina o aquell gall que surt que no té el patró, no? Vull dir que té l'orella completament blanca o no se li tomba la cresta, o el gall té molts defectes en la cresta, llavors aquell doncs, aconsellem que es mengi, no? Vull dir que se sacrifiqui per menjar, no? Sempre hi ha que anar fent una selecció dels animals, no tot el mundo bueno, no? Vull dir que tot el que neix no és bo per criar, tens que tenir una selecció, no? I pel que fa a la carn, doncs, en aquests exemplars que no serveixen per la selecció, diguéssim, la carn té alguna característica concreta? És boníssima. És boníssima. Aquest és el problema, que és una menja que és un tipus faisà, saps? És una carn molt consistent, bastant fibrosa, però vull dir, aleshores molt sabrosa, és molt bona. Aleshores, per carn, sí que l'IRTA va produir un pollastre que el crien a l'empresa Virau del subministre, que és un que li diuen empordanès millorat, i aquest sí que té les característiques d'un empordanès d'aspecte, però que, per exemple, si un empordanès en 3 mesos fa un empordanès tradicional fa 2 quilos, doncs un empordanès d'engreix fa 3,5 o 4, no? És un animal més tranquil, que dorm més, que s'aixut més. En canvi, l'empordanès autèntic, el tradicional, és un animal que tot el dia volta, tot el dia rasca, tot el dia va buscant-se la vida, no? I l'altre, el d'engreix, només el que vol és jeure i que li portin el menjar i que el deixin viure, no? I aquest d'engreix sí que seria es cria per menjar? Sí, aquest es comercialitza, O sigui, aquest es comercialitza, hi ha mercats de, no sé aquí a Girona també potser potser es pot trobar, o a Figueres, i a Barcelona sobretot hi ha mercats que comercialitzen pollastre empordanès, igual que del Prat també hi ha també d'engreix i la penedesenca també. Vull dir, totes les races han fet una varietat basant-se en el que era la tradicional, li han canviat les característiques, anem a dir, barrejant-la en altres animals d'engreix perquè surti un pollastre amb unes característiques però que s'engreixi més. Ara, organolècticament no tenen res a veure, O sigui, tu menges un i menges l'altre i no s'assemblen en res. És millor que el broiler, evidentment, que el broiler tradicional, però no és el mateix un tradicional que un d'engreix. Comentaves que dins l'associació sou una trentena de criadors. Sí, una 35 o així. I, bueno, en van sortint més o va a la baixa o com és el que voldria. Tenim un problema, que és que normalment la gent vol adquirir aquest pollastre perquè, o sigui, escriuen en el blog de l'associació, en la web, i diuen, jo tinc una masia, estic a l'Empordà, voldria tenir gallina empordanesa, em vull fer soci i tal, vale, de conya. Doncs et fas soci, te subministrem uns animals, i el que passa que al cap d'un any i mig o 2 que ja han aconseguit aquests animals, deixen de participar en l'associació, perquè ells ja es veuen que ja tenen les gallines i no saben que al cap de 4 o 5 anys tindran que canviar la sang, perquè vull dir, si no hi ha la consanguinitat, i llavors no participen a l'associació en ple, no? També es cansen una mica, perquè aquesta gallina no produeix la meitat d'ous que una gallina tradicional d'aquestes que et venen per una ponedora, que diuen aquí, una d'aquestes que posa ous, no? No, esclar, volen tenir gallines empordaneses, però a la contra, vull dir, si una gallina d'aquestes de ponedora normal en fa 286 ous a l'any, una empordanesa en fa 140.
I aquest és el problema, que llavors et truquen i et diuen no, és que aquesta gallina no posa ous, què passa? Doncs és això. Llavors sí, tenim a vegades un any de moltes altes i un altre any de moltes baixes, no? Però de moment estables en tenim uns 25 que són estables de socis i que participen en la cria, amb l'intercanvi d'ous, en l'intercanvi de mascles per lo de la consanguinitat. Vull dir, aquestes coses ja que anar-les seguint, no? Vull dir, no és una cosa que rulli sola. Per tant, parlàvem que el present de moment està bé, de cares al futur també, no? Hi ha continuïtat, però sempre es podria millorar, no?, en aquest sentit. Exacte. Millorar es podria millorar, perquè el que necessitaríem és que realment tot el soci que estigui interessat realment criï, o sigui, ve amb una lloca, perquè aquestes gallines s'acostumen a posar lloques, ¿vale? Vull dir, ve amb una lloca o ve amb una incubadora o ve portant-nos els ous a nosaltres, que els incubarem amb una incubadora que té a Virau, reprodueixi els seus animals. O sigui, si la seva gallina no s'ha posat lloca, doncs que ens ho faci saber i nosaltres li reproduirem aquests animals. O sigui, aquests ous, no? Li portarem i li servirem. Aleshores, això és molt important, no? Perquè només tenir una gallina que et pot durar, sí, les gallines empordaneses poden estar posant ous 6 anys, no? Però, clar, cada any posen menys ous. Llavors, el que interessa és cada 3 anys, com a mínim, canviar-les. Aleshores sí que funciona. Per tant, si algú ens està veient i pensa que podria ell tenir gallines empordaneses, què es necessita per formar part d'aquesta associació i què implica, no?, formar-ne part? Bé, bàsicament implica tenir un galliner en el qual puguis tenir gall, perquè nosaltres ens trobem amb molta gent que viu a urbanitzacions, a centres de poble o així, que ens escriuen i el que no volen tenir gallines, però no volen tenir gall. Llavors això a nosaltres a l'associació no ens fa cap favor, perquè les gallines tenen que tenir gall perquè els ous siguin fèrtils i que nosaltres puguem o bé incubar-los ell o bé incubar-li nosaltres els ous. Aleshores, un senyor que jo li passi gallines o que algun altre soci li vengui o li cedeixi gallines per menjar-se els ous no ens funciona. O sigui, nosaltres necessitem persones que puguin tenir gallines i gall i aleshores que estiguin interessats en compartir els seus ous per reproduir-los i a la vegada nosaltres li tornarem els pollets. I només demanem, o sigui, nosaltres l'associació cobra 20 euros a l'any i d'aquests 20 euros sempre aquest senyor rep una compensació, o sigui que se li retornen en escreix, no?, aquests 20 euros si ell participa adquirint pollets i criant pollets i tal. Vull dir que... I només ha de tenir gallina empordanesa o separades de la resta de galls, no? El que necessitem és que no ens les barregi, o sigui, si ell té gallina tradicional d'aquesta de posar ous i tal, que no ens la barregi. També pot tenir gallina d'aquesta de posar ous amb una família d'empordanesa, però a l'hora de recollir els ous tindrà que tenir molt clar quins són els ous d'empordanesa i quins són els ous de les seves gallines de posar. Vull dir, això sí, si no ens vagi a donar... El gall pot conviure amb totes les gallines, o sigui, un gall pot estar convivint amb 8 o 10 gallines perquè tots els ous siguin fèrtils, no? Però el que no pot fer és que si nosaltres li diem, bueno, posa a incubar ous, doncs que ens barregi ous de gallina empordanesa amb ous que no siguin gallina empordanesa. Això és el que no es té que fer, val? D'acord. Molt bé, no sé si vol afegir alguna cosa més. Bueno, per part nostra, no, vull dir, animar la gent a criar, si és que tenen possibilitats, a criar gallina empordanesa, que és el principal. Ja dic que el fet de ser soci només són 20 euros a l'any. El que estigui interessat pot entrar a la nostra web, que hi ha una web d'Empordanesa ORG, en allà demana informació per associar-se o per allà on posa consultes, ens posi les seves dades i nosaltres automàticament ens posem en contacte amb ell. D'acord, doncs queda dit. Moltes gràcies per haver-nos-ho explicat. D'acord. Moltes gràcies. Doncs hem parlat amb la Mei Pastor, que és la presidenta de l'Associació de la Gallina Empordanesa.